La punció lumbar és una prova que posteriorment no sol generar massa problemes, però una de les complicacions més freqüents és la cefalea o mal de cap. Aquesta apareix després de la punció i es coneix com a cefalea hipotensiva. L'extracció de líquid fa que hi hagi una reducció del seu volum i, per tant, n'altera la pressió. Aquest mal de cap no depèn ni de la quantitat de líquid que s'extreu ni del temps que la persona està estirada després de la punció. I és més freqüent en persones joves de constitució prima. L'única manera d'alleujar la cefalea hipotensiva és estirar-se en una posició completament horitzontal. També és important hidratar-se molt i sovint i la ingesta de cafeïna pot ajudar. Estic gravant aquest vídeo prèviament a la punció lumbar. Com estaré aquest cop? 24 hours later. Símptomes. Estic xafada. Si estic molta estona dreta em mareix una mica. Tinc la zona de la punxada adolorida. 48 hours later. Símptomes. Em trobo molt bé. Fins aviat!